Gràcies, en primer lloc, a Man, per aquest esmorzar que ens ha obsequiat per començar amb forces aquesta jornada de la mobilitat 2017. Els recordo novament el que els he dit abans. Hi ha un Twitter que poden anar utilitzant, el Twitter d'AMTU, que és @AMTU_cat, i el hashtag de la jornada, que és JCAT Mobilitat, amb el preceptiu coixinet, JCAT-M majúscula, mobilitat minúscula. JCAT Mobilitat, amb la J, la C, la A, la T i la M en majúscula. I també, dins la documentació que se'ls ha lliurat a baix, quan s'han acreditat tots vostès, i tenen l'enquesta de satisfacció, que una vegada complementada la poden també entregar a la zona d'acreditacions. També, si volen, poden fer-ho a través del robot de la jornada, del Telegram, buscant, com els havia dit ja abans, Jornada Mobilitat Bot. Jornada Mobilitat Bot en B alta. I també, com els he dit anteriorment, durant la jornada es faran preguntes d'aquí cap allà, d'allà cap aquí, si volen, mútues, que es podran respondre també des del Telegram i que han de descarregar per poder respondre a aquestes preguntes. Preguntes que realitzaran, que les tenen també en suport paper, a dins la documentació de la jornada. Ara els explicarem, si els sembla bé, de quina manera poden vostès votar. Ho tenen aquí. Per poder respondre al Telegram durant la jornada. Per tant, per poder respondre a les preguntes dinàmiques que anirem formulant al llarg del dia, han de fer el següent. En primer lloc, baixar-se el programa de missatgeria Telegram. Un cop instal·lat, cercar, això que ja es farà famós, que se'n diu Jornada Mobilitat Bot en B alta. Clicar a sobre d'aquest perfil, després clicar Start, Inici i esperar que surti el missatge de benvinguda al robot. Això pot semblar una mica complicat, però veuran que és molt senzill. Passem a les segones indicacions, que són aquestes. A la part de sota hi surt una icona d'un quadrat amb 4 punts a dins que habilita les diferents utilitats del bot. En primer lloc, permet participar a les preguntes dinàmiques de la jornada, veure el programa, consultar el temps. Aquestes opcions es troben també al botó Informació. Cal esperar sempre uns segons, no tinguin una excessiva pressa, uns segons perquè es carreguin les diferents utilitats que vostès faran servir. Les preguntes només es poden respondre una vegada per cada dispositiu que vostès tenen i al llarg de les ponències s'indicarà quina cal respondre. Els anirem indicant pas a pas. Per cada pregunta també sortirà un enllaç on respondre la pregunta. Una tercera fase del Telegram és la que ara veuran. Una altra utilitat és la de fer preguntes de les ponències durant la jornada. En aquest cas, ho tenen aquí. Cal clicar al botó de formularis i accedir al Jo pregunto. Un cop allà cal seguir les instruccions que surten en forma de missatge. I un últim pas, quart i final, doncs també es poden veure imatges de la jornada o seguir el canal de l'AMTU al Telegram. En aquest cas cal clicar els botons d'imatges o canals. Per tornar enrere dins del bot cal clicar sempre l'icona de la fletxa que tenen aquí. No sé si ha quedat molt clar o no, però en tot cas preguntin al veí, si no, aquell que sigui més avançat amb aquestes coses, diguéssim, de les xarxes i del robot de la jornada. Bé, dit això, si els sembla, fem una prova. Fem una primera pregunta per saber si tot això que els he explicat funciona. Provem-ho amb una primera pregunta que també tenen vostès a la documentació. Primera pregunta que penso que l'any passat també la van fer i és aquella pregunta que l'organització vol saber, que diu com has vingut fins a les instal·lacions del Centre Cultural Els Costals? Com han arribat cadascú de vostès aquí? Amb quin tipus de mobilitat han arribat aquí a Castellbisbal? I aquí ho veuen. A, transport públic, B, transport privat, és a dir, una persona, C, cotxe compartit, D, a peu, i E, altres possibilitats que no es contemplin ni la A, ni la B, ni la C, ni la D. Per tant, ara direm allò, comença la votació i de seguida veurem el resultat. Per tant, endavant.
després de tot el que hem explicat no ens farà quedar malament ara una pregunta tan simple com aquesta. Si no, ho farem amb alçada. Diem, escolti, qui ha vingut a peu? I ho comptarem. Mètode tradicional que no sol fallar mai. Aquest tampoc, eh? Han votat tots? I totes? Doncs d'aquí un moment esperem poder veure el resultat d'aquesta pregunta, com han vingut fins a les instal·lacions del Centre Cultural Els Costals, transport públic, transport privat, una persona, cotxe compartit, a peu o altres. Ho tenim. Per tant, aquí veuen... Bé, veuen, sí, per aquí sí. 50... La major part de vostès han vingut en cotxe compartit, no? 52,6, després amb transport privat, una persona, i amb transport públic, transport privat, una persona, el corresponent 42, no? 42%. Després amb transport públic, molt pocs amb transport públic. Penso que diu 1,7, no? 5, sí, és igual, és la part més petiteta. I després, a peu no ha vingut ningú. No? A peu no ha vingut ningú. I altres tampoc. Per tant, tots s'ho reparteixen. Primer, per tant, cotxe compartit. Segon, transport públic. Tercer, transport privat, una persona. Tercer, transport públic. Molt bé, finalment també els vull recordar que, a banda d'aquestes preguntes que anirem fent i que vostès podran anar responent, a 1:15 els convidarem a votar, ja ho vam fer l'any passat, i lliurarem els premis als guanyadors de la tercera edició del concurs Viatge gratis amb la T16. A la documentació que tenen també de la jornada disposen d'un full amb els 3 dibuixos finalistes. A mesura que puguin, en alguna pausa que tinguem, els poden consultar. Quan vostès vulguin i puguin, també poden començar a valorar quin d'aquests 3 dibuixos els agrada més per, quan arribi el moment, ja els indicarem a partir d'1:15, votar el guanyador. Bé, obrim ara una primera taula rodona. Escoltarem unes primeres ponències que la jornada ha titulat La visió de l'operador. Una sessió patrocinada per Direxis, marca comercial creada per Tuxal i de la qual després se'n farà una petita presentació audiovisual. Ens acompanyen i els preguem que vinguin fins a l'escenari el senyor Carles Sales, responsable de Seguretat i Salut en el treball de Tuxal, el senyor Leo Blázquez, responsable de Sistemes d'Informació de Reus Transport Públic i el senyor Francesc Xandri, director tècnic de Cinesi SL. Moltes gràcies als 3 per acompanyar-nos. Té la paraula en primer lloc el senyor Carles Sales, que els parlarà de la prevenció de riscos en el transport i el control de tòxics. Quan vostè vulgui. Senyor Sales. Bé, bon dia a tothom. Davant de tot, agrair a AMTU aquest esforç amb aquest muntatge tan bonic i tan important que fa amb aquesta jornada. I també vull agrair a la direcció de la meva empresa, a Tuxal, l'aposta que un cop més fa palesa en presentar aquesta temàtica en una jornada com aquesta d'avui. De fet, i arrelant amb el que s'ha dit ja durant aquest matí, doncs el tema de la promoció de la salut no deixa de ser un tema d'economia circular, el tema del bé comú amb un retorn a tots nivells, a nivell, òbviament, social, humà, però també a nivell econòmic, com intentarem també parlar al llarg de la meva presentació. Bé, començaré a explicar-li que farem una miqueta de presentació de com abordar el control de tòxics, diguéssim, amb el sector del transport. Òbviament, no pretenc fer un speech tècnic dels 15 minuts que disposo, doncs el que farem és una petita pinzellada perquè els doni una mica la idea del que pretenc amb l'explicació.
D'entrada, doncs, parlar-los de que els tòxics són un problema social, com tots sabem, i això penetra irremeiablement, té una via de penetració a les empreses i, per tant, doncs, si hem d'esperar, com dic jo, que surti el bolet a dintre de l'empresa quan sorgeix el problema, doncs ja tenim un problema difícil d'abordar. El que s'ha d'intentar fer és prevenir això i els serveis de prevenció de riscos laborals i els metges responsables de vigilància de salut intentar fer promoció de la salut. A nivell econòmic, doncs, el retorn és clarament important perquè els treballadors que acostumen a tenir problemes amb els tòxics fan un absentisme més important, les baixes duren més, tenen més cost, les indemnitzacions són més cares i està demostrat que, encara que sembli una dada que ara no tinc temps de desenvolupar, una mica espectacular, però que la quarta, cinquena part dels accidents de treball tenen lloc i es relacionen amb treballadors que estan relacionats amb els efectes d'alcohol i drogues. Òbviament, això té uns efectes sobre els treballadors que podríem llistar en aquesta diapositiva que estan veient. I a les empreses, com dèiem, és clarament antieconòmic. Hi ha una disminució de rendiment, productivitat, uns increments de costos, un deteriorament de la imatge de l'empresa, ja no dic en el sector del nostre, del transport, i, en definitiva, com podem deduir, un conflicte a l'empresa. Aquests efectes tenen un major impacte, òbviament, en el sector del transport de viatgers. Bé, quins problemes i quins són els aspectes bàsics que ens trobem en aquesta situació? És difícil demostrar per part dels empresaris que un treballador consumeix. Això ja tenim un problema sobre de la taula. Després, també és difícil que la gent entengui que el consum d'alcohol o de determinades drogues té una afectació negativa cap al treball. Ja ens costa d'acceptar aquesta dada que he dit abans del 20-25% d'accidents, òbviament, a vegades costa una mica fer entendre que això té una relació clara. I, en definitiva, és un problema que sense la implicació, la complicitat i la participació de totes les parts de l'empresa és molt difícil de resoldre. Si només tiréssim de la via disciplinària en la qual la direcció de l'empresa pren les decisions que cregui oportunes, no resoldríem el problema i, al contrari, si ens dediquem a fer, anem a dir, d'ONG i som tolerants a tots aquests casos que poguessin haver-hi en la nostra empresa, tampoc els resoldrem. Mecanismes de control, òbviament estem subjectes a una sèrie de normatives que fan difícil poder moure'ns a vegades amb aquest tipus de problemàtiques i anem cap a un tema o una solució de negociació col·lectiva i inclús algunes empreses el que fan és establir clàusules específiques i concretes amb els nous contractes de treball. En definitiva, ens veiem en l'obligació de buscar l'equilibri entre els drets i obligacions dels treballadors i els drets i obligacions de l'empresa. És a dir, l'empresa té el deber in vigilando, que sí o sí, no podem obviar-lo i que si hi ha un accident i les conseqüències d'aquest accident poden ser importants, doncs aquí ja tenim un problema si l'empresa no demostra que compleix amb aquest deure in vigilando. Temes de risc greu o imminent i, per altra banda, ens trobem amb el tema de la confidencialitat, de la intimitat, de la necessitat de fer prevenció i, per tant, davant d'un problema de salut d'un treballador, intentar adaptar el lloc de treball al treballador o buscar una solució, diguéssim, alternativa en el lloc de treball que pugui tenir aquest treballador. Si decidim fer un pla de prevenció, que és el més aconsellable, com deia abans, en comptes d'esperar que ens surti el bolet i de cop i volta dir, ostres, un bolet, doncs preparant-nos perquè ens sortirà un bolet tard o d'hora. És, òbviament, una situació que, com he dit abans, de la societat ens penetra cap a dintre.
Hem d'intentar dissenyar l'estratègia d'un pla, no? I, òbviament, per això s'ha d'intentar entendre que això és un problema de seguretat i salut que necessita d'un compromís i un abordatge de totes les parts, no? I que hem d'utilitzar les bases del que és la prevenció de riscos laborals per fer aquest pla. L'empresa, com he dit abans, no és un servei d'assistència de toxicomanies, però sí que l'empresa ha de detectar, ha de controlar, ha d'assessorar, ha d'ajudar i ha de readaptar. Això ha d'estar dintre d'aquest pla, perquè si no, no estem fent la prevenció de riscos que ens diu la llei de prevenció que s'ha de fer. Una altra cosa important és la coordinació interna de les parts. Si tenim un servei mèdic o a través del servei de prevenció aliè o perquè sigui propi, que estigui molt ben coordinat amb recursos humans, amb personal, amb la mútua d'accidents de treball, perquè a vegades pot passar això, que tinguem un debut d'un problema quan el treballador té un accident i es dirigeix a la mútua. I llavors la primera via de detecció pot ser aquesta. Promoure accions preventives i, òbviament, una cosa important és reduir l'accés d'alcohol i drogues. És a dir, clar, jo recordo una xerrada d'aquesta mena d'alcohol i drogues amb un grup d'empreses i una de les empreses deia és que jo tinc un problema amb els sindicats, no puc fer gaire cosa, no podem negociar res. I vaig dir, però vosaltres teniu màquines de vending o teniu restaurant? Diu, sí, tenim una cantina. I en aquesta cantina serviu vi, cervesa? I diu, sí, i tant. Dic, home, doncs comença per aquí, no? Hem de reduir l'accés a l'alcohol i les drogues. Vull dir, si tu ja a l'empresa estàs venent, permets que els treballadors comprin begudes alcohòliques, tenim un problema, no? Com a objectius específics, també no només reduir l'oferta, sinó també la demanda, i dur a terme, segons el que especifica la normativa i els acords que es puguin prendre a nivell intern, una detecció de persones en situació de risc, però per garantir un procés de recuperació de primera instància. Això no vol dir que després, com deia abans, la part, anem a dir, disciplinària tingui que sortir en un moment donat del procés. Bé, en principi, això tothom necessitem de tenir la informació i formació adient per poder fer front amb això. Inclòs els metges especialistes en medicina del treball, moltes vegades ens hem de reciclar, hem de recordar coneixements o aprendre coses noves. Ningú sabem tot de les drogues i hi ha molts tòpics de les drogues que no són certs i que corren per l'ambient, diguéssim, i que fan que les coses siguin difícils de solventar moltes vegades. Respectar els drets d'intimitat i confidencialitat, etc. A més, això no ha de ser tampoc un procés com si fos una xepa que m'ha sortit. Això ha d'estar integrat dintre dels plans de prevenció de l'empresa, com una cosa més, com una eina preventiva més. I, evidentment, ha d'estar dirigit a tots els treballadors. No hem de tenir en el punt de mira un col·lectiu específic o un altre, sinó a tots els treballadors. Els elements clau parteixen de la participació, del consens, d'integrar el programa d'accions preventives, com deia, i sobretot que sigui algo coherent i que es garanteixi la legalitat de les actuacions. Facilitar el tractament amb persones que tinguin problemes, buscar el recolzament de les administracions públiques, que el tenim aquí a Catalunya. S'han fet plans d'actuació en empreses importants que han comptat amb el recolzament dels Mossos d'Esquadra, de la Subdirecció General d'Actuació cap a les Drogues. Sobretot, com deia, actuacions en formació i capacitació. En el cas dels mandos intermitjos és molt important tenir-ho present. I, per tant, haurem de pensar, si és que ens decidim a fer alguna cosa, amb campanyes de sensibilització, en formació dels comandaments, formació dels treballadors, assistència als treballadors, proves de detecció, són vitals, si no, no serveix per res el que fem, fer vigilància de salut, fer una vigilància de salut de veritat, i accions d'informació, assessorament i diagnòstic de les persones afectades pel consum d'alcohol o drogues, de substàncies tòxiques. Aquest podria ser un esquema molt bàsic d'actuació, on el que partim és d'una disminució de l'oferta, una disminució de la demanda
i campanyes de sensibilització, formació, actuacions d'assistència que es basen en la detecció, proves de detecció s'han de fer sí o sí, no és cap cosa extraordinària, s'estan fent a diferents empreses amb normalitat, a la nostra s'estan fent amb una normalitat que la gent ha entès que forma part de la correcció i de la detecció de riscos, que és un risc més. I finalment la readaptació laboral seria l'objectiu final en el cas de detectar des de la part col·lectiva, la individual, algun treballador que tingui algun problema. A prevenció de riscos ens basem en les probabilitats i ens basem en els factors de risc. Aquí no és una excepció. Existeixen una sèrie de factors de risc, diguéssim, demostrats científicament, no inventem res, estan publicats en diferents publicacions de prestigi, doncs hi ha uns factors de risc pel consum. Aquests factors de risc tenen atenció en funció d'unes característiques individuals, però les que ens interessaran més, que no és que les individuals no ens interessin, però passaran a ser ja d'un pla d'actuació més a nivell mèdic, són les factors de risc laborals. Els factors de risc laborals existeixen i s'ha vist, passaré per sobre dels no laborals perquè realment ens interessen menys, i els laborals tenen a veure un grup de factors de risc amb l'organització del procés productiu. Com veiem aquí, jornades de treball massa llargues, rotació horària, ritmes de treball massa intensos, en fi, el que veiem aquí, conflicte, ambigüitat de rol. Tot això són factors de risc. Si tenim llocs de treball o organitzacions que diguéssim, tenen un o més ítems d'aquests, cap la possibilitat que tinguem que valorar-ho com un factor de risc. Relacionats amb el lloc de treball o la feina, doncs també, treballs repetitius i poc motivadors, condicions climatològiques adverses, contaminació i toxicitat, el tòxic crida el tòxic, és així, treball a torns, el treball nocturn, aquello de por la noche todos los gatos son pardos, d'alguna manera a la nit és veritat que diguéssim és un factor de risc també. La cultura del lloc també, a la construcció, per exemple, és molt clàssic que abans de començar a treballar el carajillo, el cigaló. Relacionats amb l'ambient de treball, també una empresa que tingui conflictivitat, inestabilitat, falta de reconeixement laboral, poca participació en la presa de decisions i sobretot si tenen accés a determinades substàncies, òbviament, tolerància en el centre de treball cap als consums de centres de drogues, o sigui, totes aquestes coses són factors de risc que hem de tenir presents. La detecció del consum. Doncs la detecció del consum s'ha de fer amb unes regles del joc, que siguin acceptades per tothom i que siguin previsibles i realistes. Tampoc hem d'anar perseguint deliberadament a cap personatge que hi hagi a l'empresa per altres motius que no siguin els estrictament contemplats aquí. Òbviament, això ha de partir d'un consens i d'un compromís. La detecció humana és una, això és relativament senzill. Bé, gent que no és puntual, gent que té faltes injustificades, gent que va a recursos humans a demanar que li avancin part del sou masses vegades, anem a dir-ho així, gent que li costa concentrar-se, que té una productivitat baixa, es fixa en poc, no els hi pots donar feines que siguin d'entretenir-se molt, de seguida descansen. Detecció tècnica. La detecció tècnica ha de partir de la vigilància de la salut, exàmens mèdics previs a la contractació del treballador, si els podem fer, que la llei ens permet fer-los, no en tots els casos, però sí amb un ventall, i per tant, si ens ho permet, ho hem de poder fer. Reconeixements mèdics periòdics. Si hi ha una sospita raonable, doncs també. Després d'un suposat accident o incident que pugui diguéssim, també fer pensar en això. I una cosa molt important, selecció a l'atzar. La selecció a l'atzar fa que de la detecció d'alcohol i drogues es normalitzi d'alguna manera a l'empresa. Nosaltres a l'empresa tenim un sistema de sorteig mensual on es fa un sorteig d'un nombre de persones i em pot tocar a mi com li pot tocar a un conductor, com li pot tocar al meu director general, al meu director d'àrea. De fet, a mi m'ha tocat alguna vegada fer-me la prova i no passa absolutament res. És la manera de normalitzar-ho. Això ho passaré una mica per sobre perquè volia explicar-los amb una mica més de detall
un tema de reglaments interns i de més, i com que em queda poc temps, aniré directament, disculpin una mica, vaig directament a les conclusions perquè crec que se m'acaba el temps. Les conclusions no poden passar per alt la rendibilitat de les actuacions. Hi ha estudis que parlen de que per cada 0,6 euros invertits es treu un benefici d'entre 3 i 9 euros. És molt optimista, però els haig de dir que dintre d'altres estudis de cost-benefici a prevenció i a promoció de la salut, el que està supercomprovat és que de cada euro o dòlar invertit el retorn no baixa dels 3 euros. És així. Tenim en compte també, a part del que hem dit abans, i diguéssim ara, enganxant una altra vegada amb l'economia circular i el retorn dels esforços, no hem de treure l'ull que estem en una societat que s'envelleix, que trigarem més estona en jubilar-nos, que estarem treballant gent més gran durant més temps a les empreses, i aquests canvis tecnològics que ja els tenim a sobre també generaran una sèrie de probablement problemes osteomusculars, probablement problemes d'estat anímic, que si no fem una bona promoció de la salut, doncs el cost de l'absentisme probablement pujarà i serà un problema major. Amb aquestes actuacions disminuïm l'absentisme, disminuïm la durada dels períodes d'IT, el nombre d'accidents i, per tant, una major productivitat. A part, els beneficis socials són obvis, no cal dir-ho. Això és quelcom que crec que tothom tenim ben clar. Finalment, com a conclusions, el consum és un problema social que penetra sí o sí en les empreses, i qui no ho vulgui veure té un problema encara més gran, diguéssim. Aquest consum genera o incrementa els danys a la salut dels propis treballadors i pot afectar terceres persones, més en un sector com el nostre. Aquest risc a terceres persones en el sector del transport fa que s'hauria de disposar d'un pla d'actuació i que tingui un enfoc molt clar disposat cap a la detecció com a eina preventiva. També hem vist, molt de pressa, però ho hem vist, que l'actuació preventiva en aquest camp és clarament rentable, tant econòmic com socialment, que en els serveis de prevenció de riscos laborals hauria d'estar integrada la identificació, avaluació i planificació dels riscs que comporta el consum de tòxics en l'àmbit laboral, que a més, això a nivell de prevenció de riscos laborals ha de ser un tracte multidisciplinar. Sí que és cert que els serveis mèdics tenen un paper important pel tema del tractament i assessorament individual, però això no deixa d'afectar a nivell multidisciplinar a totes les especialitats preventives i, evidentment, té una connotació i una relació directa amb la psicosociologia aplicada, diguéssim, a l'especialitat d'ergonomia i psicosociologia. Res més, moltes gràcies. Espero que els hagi interessat la meva explicació. Molt amables. Moltes gràcies, senyor Sales. Abans de donar pas al senyor Blázquez i al senyor Xandri, AMTU vol fer públic el seu agraïment a Direxis, la seva participació en aquesta jornada matinal de la jornada com a patrocinador. Direxis és la nova marca comercial que uneix l'experiència, els coneixements i també els recursos de les diferents empreses de serveis de transport de viatgers que conformen el grup Tuxal Transports Generals d'Olesa, Masats Transports Generals i Autos Castellbisbal. Entre totes elles, entre totes aquestes empreses, sumen milions de quilòmetres recorreguts, molts anys d'història, una història que volen compartir breument amb tots vostès per primera vegada. Per tant, com els agrada dir, aquí, avui, a Castellbisbal, comença el nou viatge. Vegin. Passatger a passatger, quilòmetre a quilòmetre, dia a dia, nit a nit. I viatge a viatge. Al llarg de molts anys hem construït una bonica i ferma història de superació, de creixement, de compromís amb les persones i la societat i de lluita permanent per assolir la màxima qualitat i excel·lència professional en l'àmbit de la mobilitat. Una història de treball iniciada fa més de 30 anys per un centenar de valents emprenedors que van creure en un projecte col·lectiu aleshores incert, una empresa d'economia social,
un projecte que tots i cadascun dels treballadors i treballadores, els inicials i els qui s'han anat incorporant, han fet gran i que ha sumat noves empreses, nous companys de viatge. Avui en aquesta història comença un nou i important capítol. Neix Direxis, la marca coneix l'experiència, els recursos i, sobretot, els valors que defineixen els nostres orígens com a empresa d'economia social. Direxis suma el coneixement del sector, la formació de les persones i els actius professionals de les empreses que configuren la marca. Tuxal, Transports Generals d'Olesa, Masats Transports Generals, Autos Castellbisbal i Aerobús, empresa en la que Tuxal participa. Direxis és més que un grup d'empreses especialitzades en mobilitat i transport públic. És un miler de persones que comparteixen un mateix somni i missió, convertir-se en una marca de referència en el transport de viatgers. Una marca que es projecta cap al futur, fidel als signes d'identitat de les seves empreses, solidària amb la societat que servim, el territori i les persones, tot oferint serveis de mobilitat eficient, sostenible i socialment responsable. Tuxal, l'empresa més gran i capdavantera del grup, és la concessionària de la xarxa diürna del Barcelonès Nord i Nocturna de Barcelona. Amb una plantilla de gairebé 800 persones i més de 34 milions de viatgers anuals, s'ha convertit en un operador privat de referència en el transport regular. Opera en el territori metropolità de Barcelona des de fa més de 30 anys i en l'actualitat gestiona un total de 40 línies. Transports Generals d'Olesa, amb gairebé 100 anys d'història, és una de les empreses de ganes del transport a la península. Opera una xarxa de 225 quilòmetres de servei regular a 10 municipis del Vallès, el Bages i el Baix Llobregat i dona serveis discrecionals nacionals i internacionals que superen els 93.000 serveis anuals. Masats Transports Generals comença l'activitat al 1925. Avui opera una xarxa regular de 170 quilòmetres a les comarques de l'Anoia i el Bages. També presta serveis interurbans i discrecionals, superant els 63.000 serveis anuals. Autos Castellbisbal també té els seus orígens als anys 20 i actualment opera 10 línies regulars que connecten amb més de 140 quilòmetres de xarxa municipis del Vallès Occidental, el Baix Llobregat i el Barcelonès. Direxis, un equip que supera les 1.000 persones, una flota de 380 vehicles operant dia i nit, xarxes urbanes i interurbanes, serveis discrecionals, nacionals i internacionals, i una activitat que no s'interromp les 24 hores del dia. Les nostres instal·lacions estan ubicades en punts estratègics propers a les àrees geogràfiques de servei. Més de 65.000 metres quadrats dotats de tots els equipaments necessaris. Oficines, estacionaments, túnels de rentatge, tallers i àrees de proveïment. A Direxis tenim un compromís permanent amb el medi ambient i la qualitat del servei. Per això, invertim en tecnologies de gestió com la lectura informatitzada de dades i el seguiment GPS de la flota. Renovem la nostra flota incorporant vehicles més eficients energèticament i amb millors prestacions per als usuaris. Millorem els sistemes d'informació i atenció a l'usuari i els serveis a bord. Totes les empreses del grup compartim una visió: ser una referència al sector pels nostres estàndards de qualitat, fiabilitat, eficiència i condicions de treball. Treballem cada dia amb els nostres valors com a referent: honestedat i lleialtat, servei, excel·lència, compromís i solidaritat. Comencem un viatge apassionant amb el naixement d'una nova marca de transport de viatgers, però l'iniciem amb un equipatge ple de coneixements i d'experiència, la dels milions de quilòmetres de servei que sumen les nostres empreses i amb la il·lusió per millorar el present i garantir el futur. Ens acompanyes? Comença, doncs, el viatge de Direxis, que avui ha fet etapa a Castellbisbal i, per tant, en nom d'AMTU, renovem l'agraïment cap a aquesta nova marca que conformen les empreses que acaben de veure en el món del transport. Bé, intervindrà a continuació el senyor Leo Blázquez per parlar-los del pagament amb targeta de crèdit al transport públic. Senyor Blázquez, quan vulguis. Moltes gràcies. Hola, bon dia a tothom i agrair a l'AMTU que ens hagi convidat a Reus Transport i a Reus Mobilitat a explicar-vos a vostès la nostra experiència en pagament amb targeta de crèdit i esperem que sigui del seu interès. La jornada, com he dit, és de mobilitat. Nosaltres som dues empreses municipals propietàries de l'Ajuntament de Reus i ens diem Reus Transport i Reus Mobilitat. Com que diem que la dita catalana diu que el nom fa la cosa, doncs diem-nos Reus Transport
Sembla evident d'on érem i som de Reus, i crec que aquesta imatge potser ens pot identificar prou. Estem a uns quants peatges d'aquí, estem relativament a prop, i ens dediquem al transport urbà. Som una empresa municipal de transport de la ciutat de Reus, gestionem el transport urbà, com he dit, i fem altres serveis també a la mobilitat a la ciutat. Tot gestionat des d'un centre de control que està obert les 24 hores. Gestionem l'aparcament soterrani, tenim una xarxa d'aparcaments a les ciutats, tots lligats i que permeten que un mateix usuari amb un abonament pugui aparcar a qualsevol dels nostres aparcaments. Gestionem també la zona blava, la zona street. Disposem d'una xarxa de recàrrega per a vehicles elèctrics que està integrada amb altres municipis arreu de Catalunya, amb l'Institut Català d'Energia i demés, per fer que una mateixa tarja pugui operar més d'un lloc. I tot es gestiona gràcies a la tecnologia a través d'aquí. Reus és una ciutat mitjana, petita, potser si només fos pel transport urbà no tindria tota aquesta tecnologia, però si li sumem altres elements de la mobilitat a la ciutat, doncs des d'aquesta sala gestionem diàriament més de 4.000 senyals a temps real. Ara mateix no hi veieu ningú, però hi ha treballant algun que altre company permanentment durant les 24 hores, que no semblés una mica de tretzo. Bé, parlant més concretament del transport. El transport, i en una ciutat intel·ligent, que considera que un diu de smart, és tan smart en tant en quant l'usuari percebi que el servei li és útil. Per tant, l'autobús ha d'estar tot arreu, és un vehicle gran, pintat de color groc, i que es veu molt a la ciutat, però l'usuari ha de percebre aquesta informació. Els nostres vehicles estan tots equipats amb un sistema d'ajuda a l'explotació, estan geolocalitzats i informem a l'usuari a temps real del temps estimat d'arribada a cada parada. Les parades principals, òbviament, estan equipades amb un panell, i aquelles que no ho estan, a la butxaca les tenim totes. Les dades estan publicades en format de Google Transit per ser exportades a d'altres buscadors i poder consultar-les des d'allà on sigui, en format obert. Tenim serveis de bus a la carta per arribar a aquests llocs de la ciutat on no disposem d'una línia concreta, sinó que hi ha un petit interfon on, en una escola com és aquest cas, o en un altre barri concret, truca el servei a la demanda i el anem a buscar, bàsicament. Ja fa una pila d'anys van canviar els títols de banda magnètica, fa més de 10 anys, cap a títols de targeta sense contacte, en format MyFair, i fa cosa d'un parell d'anys vam estrenar els títols amb un altre suport, que tant pot ser analògic com digital, com s'ha parlat aquest matí, que són els títols en format QR. Tenim una seguida de títols de transport que funcionen en digital i que poden anar amb el telèfon o amb un paper, com el servei de línies especials, com pot ser el de Tots Sants. Això ens ha permès fer campanyes de promoció de l'ús del transport urbà que d'altra manera serien inviables. Pel cost que té un plàstic no seria possible fer campanyes d'un dia o d'una estona o d'un congrés i distribuir-les en suport paper o en suport digital. Ho fem pels congressos dies com avui, repartim codis arreu de la ciutat, al Palau de Fires, per poder fer campanyes puntuals a un cost pràcticament ridícul. Estem treballant en els projectes que s'intervenen amb la mobilitat, no és només el transport, i que el nom de la jornada d'avui s'hi diu bastant. Donat que gestionem una xarxa d'aparcaments i tenim un servei de la línia urbana nostra que arriba fins a l'aeroport de Reus, estem treballant a poder integrar aquesta mobilitat i fer un sistema que permeti deixar el cotxe per un cost màxim de 4 euros al dia i que amb el mateix tíquet de l'aparcament podeu tenir un bitllet d'autobús que permeti anar a l'aeroport i tornar al cap d'uns dies i que permeti fer un park and ride, deixant-lo al centre de la ciutat i poder viatjar. Bé, de totes aquestes actuacions i per l'experiència adquirida en temes de tecnologia, hem vist que, per una banda, el telèfon, el dispositiu que tenim tots a la butxaca, això si em busco a les cadires d'aquí, tothom té com a mínim un, si no més, i no crec que m'equivoqui, doncs que el sistema sigui per QR, si heu anat a l'AVE o amb un avió, presenteu bàsicament el mòbil, més que no pas la reserva en paper. Els pagaments amb NFC o amb targeta sense contacte és la via cap a on anem tots. I en això estem, en mirar d'integrar aquest ecosistema de coses que tenen el telèfon com a eix central, que tenen el pagament en targeta per un costat i emulacions de targeta cap a un altre, és una mica les línies d'actuació en les que estem treballant. I el que us venia a explicar avui és aquesta, és com posem la targeta de crèdit a dins de l'autobús. Com us deia, fem altres coses a la ciutat, en l'àmbit de la mobilitat. Per exemple, en un caixer automàtic d'un aparcament soterrani, l'utilització de la targeta de crèdit crec que està més que acceptada. Al voltant del 30 i el 40% dels pagaments es fan en targeta de crèdit.
l'aparcament a zona blava. Nosaltres disposem d'una app, com segurament tots vostès tenen en els seus telèfons, també pots pagar l'estacionament de zona blava amb una aplicació i aquesta va lligada amb una targeta de crèdit. Per tant, també funciona i també està prou extesa. Cada cop més passa que hi ha molts micropagaments que podem fer en targeta de crèdit. Allà on puc, inclús un cafè el pago amb la targeta de crèdit. És més, si vaig a algun restaurant, i no sé si us ha passat, hi ha un paperet que diu no està permès el pagaré amb targeta de crèdit. A mi això no m'agrada, no? Podem discutir per què ho posen, però en qualsevol cas no sembla que sigui pràctic. A mi em podria crear rebuig anar a un lloc o no si no puc pagar amb targeta de crèdit. Suposo que us passa igual. Doncs llavors també l'hauríem de poder posar en el transport urbà. Quines barreres d'entrada nosaltres hem identificat que ens havien impedit fer això? Les volem compartir amb vostès, a veure si tots plegats en trobem d'altres. I quines solucions nosaltres li hem anat donant amb aquestes barreres d'entrada. La primera, la connectivitat. Avui en dia això ja sembla bastant normal, però fins fa 4 dies no ho era. Aquestes connectivitats 3G, 4G, les 5G que vindrà, permeten tenir els equips connectats. Aquesta ja està bastant superada. La segona barrera, una operativa que podríem dir lenta. Segurament aquí pràcticament tots vostès tenen una targeta de crèdit que ja té un xip, però fins fa no tant, si pensem fa no tant, és fa 4 dies, havies d'anar amb una targeta de banda magnètica. De fet, encara ja passa a algun lloc on encara funciona. Però si estem pensant en un transport urbà i en la velocitat comercial, el fet d'haver de passar la banda magnètica, que et donin un resguard, que et deixin un bolígraf, que siguis això, fa que pagar en efectiu sigui més ràpid. I la tercera barrera seria el plug and play. Quan has d'equipar alguna cosa a dalt d'un equip embarcat a un autobús, jo que vinc del món de l'enginyeria informàtica, això és tan senzill, entre cometes, com enxufar una impressora i que funcioni. El plug and play acaba sent sovint plug and pray, i estàs intentant pregar perquè això funcioni, i que funcioni si pot ser la primera o la segona, i que sigui ràpid de fer. Per tant, la integració de software i hardware també és un problema que s'ha de resoldre. Primera barrera superada, la connectivitat. Els que tenim un SAE funcionant i aquí n'hi ha d'haver un munt, això no és un problema avui en dia. Pot haver més aviat zones d'ombra de cobertura GPS, però pràcticament no n'hi ha de cobertura mòbil. Això està resolt. Per tant, aquesta barrera ens l'ha resolt l'operador. La segona barrera també els bancs hi estan treballant i que estan desplegant. Qui encara no tingui una targeta contactless, el banc quan se li renovi li donarà una de ben segur. Els pagaments per sota de 20 euros ja no requereixen PIN, per tant, un bitllet senzill a l'autobús està per sota de 20 euros, i sent contactless fa que el sistema sigui més ràpid. Per tant, aquí ens podíem plantejar que el pagament en targeta de crèdit d'un bitllet senzill pugui ser més ràpid que pagar en efectiu. De fet, el que buscàvem. Per tant, l'operativa de pagament també està superada. El tercer punt no és tan senzill. Com he dit abans, si estem resant, hem d'intentar que el hardware s'integri, que si posem un equip nou això sigui mínimament interoperable. Molt ràpid. Doncs què hem fet amb això? Els informàtics dividim un problema gran en problemes petits i mirem si cada problema petit és més fàcil de resoldre, llavors ens tornem a composar les peces. Com hem fet? Hem col·locat un router que doni connectivitat Wi-Fi 3G, la banda 3G la dona pel banc perquè el banc ens pugui validar online cada operació. Hi ha un smartphone o una tablet Android que es connecta amb un TPV dels que hi ha al mercat, que és Bluetooth i que va assistit. Presentes la targeta de crèdit o el mòbil i pagues. S'imprimeix el bitllet senzill, que és alhora el justificant de pagament. L'operativa és molt senzilla, el passo molt ràpid. Un bitllet senzill, la validadora pregunta a l'smartphone a què senya vol pagar, s'activa el TPV, presentes la targeta, surt el bitllet i ja funciona. La transacció ja està validada al banc. Aquí veieu un parell de pantalles del desenvolupament que hem fet. De rebot, fent això, aquells temes de la serendípia, si estem fent aquest servei i tenim connectivitat a dalt de l'autobús, quan no estem cobrant el que podem fer és donar wifi, ja que tenim les dades 3G. Donem-li al passatger que disfruti del wifi embarcat, perquè entre parada i parada no paga ningú i tampoc no és que pagui tothom amb targeta de crèdit. Per tant, el que estem convençuts, i és la nostra visió, és que el pagament en efectiu disminuirà segur, està passant a altres llocs, també ha de passar al transport urbà, que els equips embarcats estem els tècnics obligats a que convergeixin, a que sigui senzill, i això només passarà si els sistemes són més oberts, que siguin fàcilment integrables. Els deixo amb una altra imatge de Reus i moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Blázquez, i els agraïm també aquest esforç de síntesi que entenen que hem de fer per ajustar-nos al màxim el temps que tenen tots vostès i en el conjunt de cada sessió i en el total de la jornada. Bé, finalment té la paraula el senyor Francesc Xandri, que abordarà les mesures per la millora de la circulació del transport urbà, quan vulgui.
Bé, bon dia i gràcies a l'AMTU per donar-nos l'oportunitat a Cinesi de portar el nostre punt de vista. Un punt de vista sobre el transport públic que, tot i que estem a l'apartat de la visió de l'operador, és una conjugació entre el punt de vista d'operador, tècnic i també d'usuari, perquè som usuaris també. Com sabeu, la missió del transport públic o el transport públic regular, el que esperem és que a partir d'uns horaris, d'aquí la regularitat, els compleixi, puguem donar la informació del servei a l'usuari potencial, que hi hagi uns punts de parada adequats, que implementem algunes mesures per agilitzar-ne la circulació i finalment que en futures actuacions que fem sobre l'obra pública, sobre la via pública, doncs el tinguem en compte. En aquesta presentació em centraré en punts de parada adequats i en mesures per agilitzar la circulació d'autobús. Donen resposta a problemàtiques que potser molts de vosaltres identificareu en els vostres entorns, en els vostres municipis, si no aquestes exactament, sí, potser algunes de similars. I també alguns, segurament, identificareu les solucions, perquè la bona notícia és que les solucions estan agafades de casos reals que alguns de vosaltres heu tirat endavant, us heu atrevit a implementar. El que a mi m'agradaria és que aquesta posada en comú de la problemàtica i de les solucions servís perquè es poguessin adoptar en altres llocs, en altres àmbits, i veiéssiu alguns exemples. Bé, la parada és necessària en el transport públic, però és el que moltes vegades diferencia la velocitat comercial, el que ho endarrereix respecte del vehicle privat. Per tant, és necessari i hem de conviure, tot i que té algunes problemàtiques. És la interfície que tenim amb el viatger i suposa un temps de circulació no productiu. Aleshores, d'aquí podríem fer-ne una formulació d'espai-temps, és a dir, adequació de l'espai de parada, com zona d'espai, com per minimitzar el temps de detenció. Per tant, si hi ha elements d'obstrucció a les parades, el que hauríem de tendir és a eliminar-los i adequar-ne l'espai. Quins són els elements que obstrueixen les parades? Doncs n'hi ha múltiples, alguns són inherents a la concepció de la parada, a la ubicació, d'altres són sobrevinguts, perquè hi ha nous elements que van sorgint i podem tenir un aspecte important, és que en els darrers 20 anys s'han fet inversions importants en nous autobusos de pis baix, inclinació lateral, etc. I el que no podem permetre és que els usuaris continuïn tenint aquest esglaó, diguem-ne, a vegades per poder-hi accedir. A vegades, tal com gestionem l'espai públic, dificulta l'accés a l'autobús. Inclús aquí a baix a la dreta veiem com hi ha un apartador pensat per l'autobús, però normalment aquests apartadors són petits i trobem aquí la casuística que una persona en cadira de rodes puja, l'altra baixa i al final acaba sent això bastant dificultós per uns i pels altres, i al final l'autobús aparcant així o aturant-se així encara triga més que si pogués aturar-se de manera recta. Els típics arbres, alguns de gairebé centenaris, d'altres nous que ens podríem estalviar, i a la imatge de baix veiem com el concepte de persona amb mobilitat reduïda, primer que podem ser qualsevol de nosaltres si anem en qualsevol carretó o cotxet, o si tenim alguna indisposició física, si podem ser atlètics, etc., i passar per un període de mobilitat reduïda. De fet, fa 15 anys van fer un estudi dels punts negres, diguem-ne, de la circulació dels autobusos, i més de la meitat dels punts negres per la circulació van ser parades. I podem pensar, home, doncs en els últims 15 anys s'ha fet molta cosa. El problema és que s'estan fent nova urbanització, es fan noves obres, s'arreglen carrers, i com veiem en aquest cas, anem posant arbres, anem posant fanals, i que al final acaben sent perjudicials per l'usuari.
és un problema de molèsties, però és també un risc, en aquest cas, de salut per part de l'usuari. És risc de cops, risc de caigudes i de problemàtiques i d'endarrerir el servei. Tenim mobiliaris varis que hi eren abans, que s'han posat després. De vegades tenim la concepció de la parada en planta és adequada, com podem veure aquí. Aquí s'ha fet una plataforma, diguem-ne, per l'autobús, que hi cap perfectament un autobús articulat, amb totes les portes, però el problema és que la marquesina està posada 3 o 4 metres enrere, hem posat el punt de detenció, doncs queda aquí, i aleshores tenim la porta que dona directament al cotxe. A Barcelona, ara que ja hi ha també vehicles articulats de 4 portes, doncs la porta encara queda més enrere. O en aquest cas tenim també una plataforma més petita, però adequada per l'estacionament del bus, però també ens queda enrere, aquí baixem el contenidor i algú s'ha apropiat la terrasseta del bar en l'espai que hem deixat. Per tant, no és només la planificació inicial, sinó després la gestió i la implementació de tots els elements. Un altre aspecte que cal evitar és el posar, diguem-ne, soroll al voltant de les parades. Tenim aquesta parada amb la seva plataforma, amb la seva marquesina, però aleshores si comencem a posar contenidors, aparcaments de bici, doncs després ve el de la moto, ve el de la camioneta i això esdevé impracticable. I un altre cas d'una estació de ferrocarril moderna en la qual s'ha fet la part de parades d'autobús, doncs es va fer tota plataforma única, de manera que estem tornant a crear aquest graó que dèiem que volíem eliminar. Un altre cas en què és una parada totalment nova, inclús se senyalitza a la calçada que allò és parador d'autobús i al final acaben venint aquí 50.000 elements. El que al final acabes veient o acabes deduint és que la gestió de la via pública hi intervenen diferents agents, que cadascú té les seves prioritats o els seus focus d'atenció i que, per tant, hauríem de vetllar perquè hi hagués una gestió més integral de tot l'espai. El que dèiem, la bona notícia és que en molts municipis hem anat implementant algunes millores i al final el que hem de pensar és que l'urbanisme, el que és l'espai públic, ha d'anar a buscar a la parada d'autobús. Hem d'anar més cap al concepte d'una andana. En el cas dels modes ferroviaris, tramvia, metro, tren, tenim molt clar que ha d'haver-hi una andana neta i sense obstacles. El que hem de procurar és que, en la mesura de les possibilitats de cada entorn, això s'esdevingui. I aquí tenim casos que tampoc cal res de l'altre món, un trosset de vorera ampliat, espais en plataforma única al mateix nivell, que es fa aquests reals de la vorera, espais nets al voltant de la parada d'autobús que permeten una pujada i baixada fàcil, altres casos en els quals teníem plataforma única i es fa una mena d'empostissat de fusta, amb el temps això es consolida, es fa d'obra de formigó. Aquí tenim el mateix tractament de la parada, sigui amb autobús, que creem el grau aquest d'entrada a la via pública, o si és un tramvia, per tant, mateix tractament, sistemes per crear plataformes prefabricades, obra, etc. I el que hem de tenir clar és que si fem coincidir la parada d'autobús amb una línia d'un cordó d'aparcament, necessitem entre 40 i 50 metres d'espai lliure. Si li creem aquesta plataforma específica d'ampliació de vorera, ho podem ajustar al que és directament la llargada de l'autobús. Per tant, aquí estem guanyant places d'aparcament i estem agilitant la pujada i la baixada. També davant d'efectes meteorològics virulents, la importància de tenir un espai net. Aquí tenim unes plaques a l'alçada de la parada. Jo al principi, quan es vaig veure, em pensava que això ens indicava on anava a parar cada porta i em semblava
En aquest sentit em semblava molt útil. Després vaig veure que no era exactament per això, però vaja, com a idea potser pot servir. Així, d'aquesta manera, allò que comentàvem abans, els diferents agents poden anar veient clarament on estan les prioritats. El tema de les parades dobles, que ja coneixeu de diferents municipis de l'àrea metropolitana, consisteix en agilitzar la parada de l'autobús facilitant la pujada i baixada amb 2 autobusos simultanis. Hi ha també el tema del paviment de la calçada, el deteriorament perquè s'ha dimensionat com si fos qualsevol altre tram de carrer i les sol·licituds de l'autobús periòdicament, el que suposa és un deteriorament, que aleshores ho hem d'anar posant en pedaços, hem d'aixecar i davant d'aquesta problemàtica tenim 2 opcions, o aixecar tota la calçada, o si no, si ho concebem amb un paviment més rígid com pot ser el formigó, encara que correspongui únicament a l'espai de parada, doncs ja és suficient. Això ens pot semblar una mica extemporani, però bé que aquelles benzineres que són urbanes també ja tenen aplicada aquest tractament a la calçada. I aquesta és potser una parada que per mi recull tots els elements que hem anat comentant, tot i que a vegades quan trobes parades tan perfectes suggereix dubtes de si s'ha fet realment amb coneixement de causa o al final és a vegades un fruit de la casualitat. Tenim plataforma única en aquesta avinguda, tenim marquesines que no et vinculen al punt de parada de l'autobús, rampes d'accés, plataforma de formigó on para l'autobús i inclús tenim aquí unes llumetes que faciliten la visió de l'espai entre els vehicles. Bé, després hi ha endegaments per les rodes de l'autobús per poder facilitar la seva aproximació, etc. Mesures per agilitar la circulació de l'autobús. Potser el primer que podríem pensar és carrils bus ben grans, etc. Jo pel que aposto és per fer arribar a l'autobús a aquelles zones pacificades quan sigui possible. Perquè si abans hem dit que l'autobús triga més perquè té les parades, doncs facilitem que arribi abans allà on vol anar la gent. I aquí, amb tot el debat de les superilles, si els autobusos han de poder entrar o no, etc., jo crec que hem de ser capaços de fer conviure els autobusos en àmbits pacificats. Ja hi ha casos de rambles en general en centres històrics, però en els espais més pacificats costa més. Temes del carril bus. Durant molts anys havíem pensat que el carril bus era excloent d'aparcament. Hi ha iniciatives que demostren que es pot fer compatible, tot i que puguin ser amb senyalització discontínua. A mi el que m'agrada d'aquesta foto és que veieu un carrer on hi ha moltes coses desendreçades. Tots aquests cotxes estan mal aparcats en doble fila, etc. Però veieu el carril bus està net i els autobusos hi poden passar. En tot cas, si s'està disturbant algú és els altres vehicles. I aquí dalt tenim les vies d'actuació preferent. Hi ha gent que les ha criticat dient que a vegades és falta de valentia per part dels municipis, dels ajuntaments, per instaurar realment un carril bus. Jo el que penso és que realment si van acompanyades d'unes mesures de control, de seguiment i es fa efectiva realment la via preferent i al final acabes alliberant l'autobús dels embussos, doncs és una altra manera de gestionar-ho. Aquí baix tenim, això no és cap carril bus, això l'únic que fa és segregar els carrils per evitar que algú es vulgui aturar aquí als 5 minutets i d'aquesta manera es dissuadeix perquè si no ens invalida aquí tot el tram dels 100 metres. Els carrils bus no necessàriament estan al costat dret, sinó on els necessita l'autobús en funció de cap on va. Aquí tenim el gir complicat de l'autobús, quan se li acosta posa en vermell el semàfor pels altres, la resta del trànsit, per tant és una solució també per agilitar el seu pas.
carrils reservats, de gir, no cal grans infraestructures a vegades, sinó aprofitar l'espai i donar agilitat a l'autobús. I finalment, semàfors amb prioritat activa o senzillament que permeten fer un gir o un moviment que està destinat únicament per l'autobús. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Xandri, senyor Blázquez. Senyor Sales, poden tornar als seus llocs si volen.